I'm pretty sure we almost broke up last night. I threw my phone across the room at you. I was expecting some dramatic turn away, but you stayed. Vinga, anem a fer el trincat, un ball fet per Margarí i per Tapaco. Xulo, aquestes conegudes que existeix la vida de maca. Dos arts, i som comencem per A. Anem amb taló, baixem, dret esquerra, taló, baixem, stop, dret esquerra, stop, i taló, baixem, dreta, taló, baixem. Continuem fent un ronc davant esquerra i quan trobem el pes fem un rondé, esquerra, dreta i esquerra, pes esquerra. Anem davant, pas long, pas dreta, pas long, pas, girem hook, pas long, pas esquerra, girem mitja volta i ara farem aquests dos saltets, aquests escuts, saltem, girem mitja volta, rock, step i ja els bocs amb la dreta, stop, petit recolzament amb la cama esquerra. Immediatament, un stop, una mica diagonal, tanquem taló, punta, stop al costat, stop, diagonal, tanquem taló, punta, stop. Taló, baixem, taló dret, taló esquerra, girem, taló dret, taló esquerra. I quan baixem, fem patada, creuem, roc darrere, punta, escaf, pas, long, pas i pas llarg, stop. Això és tot l'estructura de la part A. Anem a fer-la ara una mica més en continu. 7, 8, taló, baixem, stop, taló, baixem, roc, esquerra, punta, dreta, esquerra, pas, long, pas, girem, pas, long, pas, saltem, 1, 2, roc, step, llarg, pujar, la dreta, stop, aquest, 2, stop, aquest, 2, stop, taló, patada creuem, roc, step, punta, escaf, davant, pas, long, pas, enrere, stop. Vale? Fem aquesta? 7, 8, taló, baixem, stop, taló, baixem, roc, davant, punta dreta, esquerra, pas, girem, pas, long, pas, saltem, 1, 2, roc, step, llarg, 2, 3, stop, aquest, 2, stop, aquest, 2, stop, taló, patada creuem, roc, step, punta, esquerra, pas, dreta, junto, dreta, pas, llarg, stop. Això seria la part. Anem a comptar-la. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I 64. Comptem aquesta? 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aquesta seria la part A. Com heu vist, la part A té 64 caus, comença la paret 12, acaba la paret 6, per tant vol dir que tornarem a començar una altra paret que ens portarà endavant. Part B, 32 caus. En posició inicial farem kick, abaixem, roc, diagonal. Ja tenim el pes a l'esquerra. Girarem ara, buscarem la diagonal oposada de la paret de la 6 i farem dreta, esquerra, punta, baixem, lleugerament, aquesta diagonal. Seguiríem patada, creuem, roc, step, el hitch amb aquell slap, abaixem, talons, un hook, pas davant, temps, kick, enrere,
stop, stop. Això és tot, també té dues parets, a l'11 i a la 6. Tornem a repetir-la. 7, 8. Kick, abaixem. Drop, diagonal. Dret, esquerra, punta, baixem. Patada, creuem. Rock, estem. Hitch, talons, hook, davant. Temps, kick, enrere, stop, pas enrere. Per slide. Fem aquesta paret. 7, 8. Kick, abaixem. Drop, diagonal. Dret, esquerra, punta, baixem. Patada, creuem. Rock, estem. Hitch, talons, hook, davant. Kick, enrere, stop. Anem a comptar-ho? 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Amb aquesta paret, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vinga, anem al tac. Al tac farem 2 parts de 32 de l'A, amb una petita variació al final. I ho farem per sectors, per dreta i per esquerra. Per raons òbvies, ells feien nois i noies, però gairebé és millor dividir les sales, potser per nosaltres és més còmode. Per tant, farem 2 A's, 2 B's davant, una A, 3 B's davant i vindrà el tac. El tac serà 32 i 32 repetides idèntiques, amb un petit diferència al final. Què farem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No fem el jazzbox. El jazzbox, nosaltres fem 1 i ja 2, 3, stop. Doncs no, farem rock, step, stop, 2, 3, 4 i 3 pauses. Immediatament aquestes pauses permetran que la part esquerra estigui preparada i comenci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Igual, idèntic, el que ha fet la dreta i l'esquerra. I automàticament, de fer aquests 64, són 32 i 32, farem una A sencera tots junts, normal, a l'uso. Idèntica, normal. I abans s'acabarà ja amb les B's. Sí? Final, confio ja pel final. Nosaltres estarem fent el final. Farem 3 B's, per tant, l'última B estarem aquí, farem kick, rock, girem dret, esquerra, punta, baixem, slide, i m'ho anem avall. Si comptem amb cabos, seria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,